¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El club de futbol Gandia continua viu. Canvi de posicionament de la Generalitat respecte a la connexió ferroviària Gandia-Dénia. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Després de la creació de la Junta Gestora ahir en l'Assemblea General Ordinària del Club de Futbol Gandia, on cinc noms propis de la història blanquiblava van donar un pas endavant, recolzats per Rafa Nogueroles i l'Ajuntament de Gandia, per a dur endavant el que és ja el nou Club de Futbol Gandia. Si os parece, vamos con esto que creo que es muy importante. A ver, yo creo, Miguel Ángel Picornell, Domingo Pomar Lanzuela, José Fuster Giner, Gabriel Carrión y Josep Olague, ¿estaríais dispuestos a formar la gestora pro salvación del Gandía y a ver lo que podemos sacar mañana? Sí. ¿Sí? Miguel Ángel, tú, sí. Yo, Domingo, me he permitido entre todos los que estáis decir a estos señores, porque en parte se han ofrecido por el valor, yo creo que simbólico y de capacidad de estas personas para que puedan hablar con quien pueda mañana salvarnos, si os parece. Després de que per fi es confeccionara aquesta nova situació, avui han hagut bones sensacions en les converses que han mantès durant el matí entre el Club de Futbol Gandia i la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana amb el seu president al capdavant, Salvador Gomar, per a salvar a l'entitat blanquiblava. La Federació Valenciana ha confiat en l'aval presentat per el Club Gandia, a més d'uns diners que no han volgut dir exactament quina quantitat ha sigut, ja ha permès que es pugui inscriure a diferents equips en algunes de les categories del conjunt blanquiblava. Blau. Ara, el paper que tenen per davant la nova junta gestora és molt important perquè el d'avui és tan sols un primer pas dins de tot el que és un entramat d'accions que tenen que arribar en els propers dies, setmanes i mesos. Bueno, pues posar-ho tot en marxa de nou, que no és poc, no? La estructura del club pareix que no, però és una estructura gran perquè 450 xiquets donen per a molt i tenen els seus entrenadors i tenen els seus delegats i tot això pues, va costar posar-ho en ordre. Jo crec que el més perentori és precisament posar ordre en tot, en el funcionament del club, en la gestió esportiva i també en la gestió econòmica. En definitiva, el que no s'ha fet estos dos anys, gestionar. Per la seva banda, l'assemblea d'ahir, Libero Parri es despedia del club després de 5 anys on ha viscut llums i ombres. Però aquestes últimes, les ombres, en les dues últimes temporades que acabem de finalitzar, han marcat el futur immediat del club. Libero Parri es despedia emocionat i demanant disculpes. Això sí, sense rendir comptes de com ha deixat a l'entitat blanquiblava. Pràcticament en la ruïna i més enllà d'aquestes disculpes, ell se'n va sense que li passin ningú tipus de factura. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana ha delegat les competències del projecte de connexió ferroviària entre Gandia i Dénia a la Conselleria de Medi Ambient per a, diuen, accelerar-lo. En aquest sentit, el conseller de Medi Ambient i Infraestructures, Vicente Martínez, manifestava en una entrevista a Europa Press que veu allunyar-se la possibilitat que s'acabi el tren de la costa i critica que el govern ha abandonat el projecte. Unes declaracions que han sorprès a l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, qui assegura que per a ell no ha canviat res respecte a l'última reunió mantinguda entre les entitats implicades i anunciava que demanarà una reunió al conseller per conèixer les seues intencions.
La situació de sequera que travessa la Safor comença a ser evident i demostra que existeix un problema estructural que pateixen els nostres paratges naturals. És la conclusió a la qual arriben des de la nova societat excursionista de la Safor i existeixen motius. Un problema estructural que tenim aquí al País Valencià i és que, d'una banda, tenim el tema del canvi climàtic que agreuja tot això, el tema de la sequera, però tenim un problema més greu que és l'abandonament de la ramaderia i de l'agricultura. Pins secs, animals que pateixen set, ja s'han vist alguns exemples aquests dies. Lluís Ferrando, membre del Centre Excursionista de Tavernes, està pujant al paratge de les Creus cada dia per aportar aigua a les cabres. Sandra Mayor Arcos i Carla Martínez Blanco han sigut les guanyadores del sorteig que es va realitzar el passat 12 d'agost, Dia Internacional de la Joventut entre els gandians i gandianes que van néixer l'any 2006. Com a guanyadores, tant Mayor com Martínez podien escollir entre obtindre un abonament juvenil per a una falla de Gandia o un altre de 6 mesos per a un gimnàs de la ciutat. Finalment, ambdues es van decantar per la primera opció i a més van escollir la mateixa comissió, la falla Beniapo. Damunt d'este any que ja passem a la quota dels majors perquè ja tenim 18 anys. Jo continuaré en la falla també. Sí, este any ja m'anava a apuntar. Ja te la vas apuntar? Sí, perquè també tinc totes les amigues allí de tota la vida i visc prop. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.